Gavi per dins amb Ferran Torres la dona per Pedri se li escapa el primer control, l'haurà de deixar anar. Ui, quina finta de Pedri, quina meravella. Continua Pedri amb la pilota als peus, la desplaça a l'esquerra, és un altre planeta aquest jugador, La dona per Balde a l'esquerra, toca enrere per Gundogan té posició de centrada, la centrada de Gundogan, la rematada d'Araujo, gol! Ha aixecat la bandera. A mi en directe m'ha semblat clar el fora de joc d'Araujo, perquè Gundogan ha trigat molt a l'hora de penjar la pilota. Jo crec que ha trigat molt a penjar la pilota. Compte, doncs potser hi ha un peu d'un jugador de la Real Societat, Compte, perquè serà d'aquests de línia, perquè crec que no ho és, Òscar ho està reclamant el quart àrbitre, Xavi també ho està reclamant, els jugadors també. És un VAR que pot valer una lliga, És un fora de joc que pot valer una lliga. Molt atents, perquè semblava fora de joc clar d'Araujo, que arriba des de la segona línia com una màquina de tren, li posa la pilota perfecta a Gundogan, la rematada d'Araujo és boníssima, semblava fora de joc, però ara ja no ho tinc gens clar. És una línia que pot valer un trosset de lliga. Jo crec que hi ha un peu d'un jugador de la Reial que habilita Araujo. Haurem de veure què diu la línia per... Gol! Gol! Gol d'Araujo, hi ha vida, hi ha esperança, hi ha lliga. El Barça que ha fet un partit calamitós, el Barça que ha naufragat a Anoeta, el Barça que ha aconseguit resistir amb el 0-0 fins al temps afegit de la segona part, i ha aparegut el cor, ha aparegut Ronald Araujo demanant-la a l'interior de l'àrea, apareixent com una màquina de tren des de la segona línia. Gundogan li ha posat una passada perfecta i la rematada de cap inapel·lable del 4, del cor de Ronald Araujo. Com és el futbol, quin esport tan meravellós. El Barça que hauria pogut perdre 4-0, 49 de la segona part, Real Societat 0, Barça 1, Ronald Araujo.